Xavier González Costa és l'autor d'aquesta obra que avui ha portat, doncs, com a conseqüència, una taula rodona amb molt de debat. Una obra que es diu L'home. I amb un parèntesi afegit que diu un drama. Exacte. O si algú no sap el que ve a veure... Doncs així ja ve preparat, no? Sí. Bé, jo abans t'he preguntat com sorgeix la idea d'escriure doncs, una obra de teatre com aquesta, no? Aquesta seria la primera part. I la segona és, després d'haver-la vist a l'escenari, com es sent l'autor? Et respondré amb tres contestes. Primera, sobre el títol, L'home, un drama, l'home és en majúscules, perquè es refereix tant a l'home, personatge principal de l'obra, com a l'home, gènere, com a l'home, espècie. Que arriba un moment que dius, posem un parèntesis, però és un drama. D'aquí el títol. Dos, fes la pregunta de què porta a escriure aquesta obra. Bé, el fonament d'aquesta obra, el fons d'aquesta obra, més enllà del que és el tema dels maltractaments, que és el que avui llavors ha originat tot el tema del col·loqui, és l'exercici d'intentar demostrar de que cada individu és com és, no perquè porti una programació de sèrie, sinó perquè és com la vida l'ha fet. És a dir, un individu neix en un lloc, en el si d'una família, en el si d'un context social, i això és un condicional ineludible per al que serà aquesta persona quan sigui gran. Ens fixem en la vida del nen. El nen és el personatge principal, que és l'home que es fa gran. Però també podríem fer una altra obra de teatre sobre l'avi, que és el dolent aquí. Per què aquest home acaba sent tan dolent? Si aquest home hagués nascut avui a casa meva, doncs probablement l'esdevenir d'aquesta mateixa persona seria un altre. Aquest exercici es podia agafar diferents subjectes i com que jo a l'hora de treballar m'agafo a vegades amb algunes crosses concretes, aquí doncs el no ho faré més, no ho faré més, no ho faré més, aquest que trobava tan inquietant, em va portar a agafar el nen com a subjecte del maltractament i a partir d'aquí com aquest nen podia arribar a ser de gran. I què faria que aquest nen innocent en principi, la teoria aquella russoniana de que l'home és una persona innocent fins que la societat no el corromp, com es converteix en allò? Llavors havíem de posar-hi doncs, una situació suficientment traumàtica per entendre, perquè el públic pogués arribar a entendre que aquell nen és aquell home que acaba agafant el mateix patró que ha vist fent el seu avi, dius, però si tu això ho vas patir, com pot ser bé? Perquè som el que som, perquè som allà on som i ens som conseqüència. I després de veure l'obra a l'escenari, l'autor es presenta aquí amb molts de nervis, perquè has escrit una cosa i aquesta cosa, en el moment que s'obre el taló, deixa de ser teva per passar a ser de tots, cobra forma. I això és una experiència, doncs, et diria, extraordinària, gairebé mística. Tinc la sort de que he pogut participar constantment a través del Joan Guinart, que és el director, doncs he anat seguint tota l'evolució de l'obra i per tant no m'ha sorprès, estava molt encuriosit de veure els personatges, de veure els actors com ho treballaven, però el que és l'obra en si, el Joan ha sigut molt fidel a l'obra que jo li vaig posar davant i adaptant, fent petites adaptacions només a cada un dels actors perquè pogués encaixar més en els personatges, és molt fidel a la meva obra inicial. Ara ja t'ho dic, l'experiència és mística, quasi bé. Doncs moltes gràcies, moltes felicitats i ben quan veiem una altra obra teva. A veure, ben aviat espero. Endavant. Vinga, gràcies.